Bé, bona tarda. Si us sembla, fem el ple extraordinari d'avui, que és el sorteig dels membres de les meses electorals de les eleccions municipals o locals i el Parlament Europeu del dia 26 de maig del 2019. Senyor secretari, quan vulgui. 1. Procedir a la celebració del sorteig públic per la designació de presidents i vocals, titulars i suplents que han de constituir les meses electorals de les eleccions de diputats al Parlament Europeu i eleccions locals convocades mitjançant el Reial Decret 2206-2019 d'1 d'abril i el Reial Decret 209/2019 d'1 d'abril. 2. Nomenar les persones que resultin elegides en els càrrecs de presidents i vocals, així com els seus suplents per a formar part de les meses electorals en les properes eleccions locals i europees del dia 26 de maig de 2019. I 3. Trametre aquest acord a la Junta Electoral de Zona del Vendrell i notificar a tots els interessats. Avui tenim una mà innocent, que és el Nani, que és el president de la Confraria de Pescadors, i que ens farà l'honor d'apretar el botó. Si obres el micro sortirà Mireia Llats a l'acte, llavors tu mateix. Ara va fer, eh? Ja està fet? Sí, va fer. Bueno. Un minut i mig, dos minuts que va... Vinga. Està retratat, Nani? Sí, està retratat. Sí, està retratat. Sí. Aquests moments són poc radiofònics i poc televisius, eh? I ho dic, haurem d'omplir-lo una mica de contingut perquè si no es farà avorrit els que s'estan escoltant i es perden la diversió perquè et veuen el clatell, més que res, et veuen el clatell i no veuen el que està passant, no? La mare estava brava. Uf, si això és cada 4 anys. No, és que em va fer gràcia al Fonso, i fa 3 anys, va ser del El Juanjo va fer l'últim, sí? Ah, 3 anys. No és tradició això, no és tradició. No. Normalment ho fa el secretari, però bueno, ja que t'has ofert voluntari... Doncs està fet el sorteig, sí? Doncs els farem arribar el resultat a tots els grups demà per correu o... Demà per correu, sí? Val, doncs s'aixeca el ple. Moltes gràcies.